Volem estar allí dalt. Estem allí dalt fa moltes setmanes i volem continuar en sentir. Llavors, clar... La seva companya Carla Font de Glòria. Aquí, Busquets busca el llançament. Tapa molt bé Valentino Fernández. Es pot convertir en un contraatac. Anem a veure. L'Argentina busca el llançament. Tapa Laura Vicente. Aquesta segona jugada per Víctor. Porta gol, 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 gol! Gol de Victòria Porta. Que bé recollit aquesta segona acció. Que Vilassana marca. Victòria Porta. Que bé recull aquí l'acció. Que bé defineix Dani. Marca el primer Vilassana. 11 i mig perquè finalitzi la primera meitat. Se li escapa Lucha Agudo, però ella mateixa la roba, l'agafa i la manté. Lucha Agudo, fins i tot puja línies ja una mica més de pressió el Palau de Plegamans. Maria Porta s'obre a l'esquerra, anem a veure. Maria Porta no se'n pot anar, recupera ja aquí Laia Juan Tortajada i el gol del Palau de Plegamans, que empata el partit en els pròxims instants. Aquí ho veiem pel carril de la dreta, Laia Juan Tortajada, queda aquí, ho veuen. Mariona Colomé retalla molt bé i roba molt bé Flor. Juga en la passada interior per la victòria. Gol, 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 del Vilassana. Quina bona contra. Molt bé, una pèrdua aquí al mig del camp. La Flor ha amagat molt bé el passe. Potser no l'havia vist i ha definit molt bé la victòria. El Palau de Plegamans. La posa ja en joc Aina Florença. Creuant la divisòria. Obrint a la dreta. Berta Busquets. Continua Berta Busquets. Quin golaç. Quin golaç de Berta Busquets. Que ve la mitja volta. Que ve definit, Dani. Inapel·lable. I per sorpresa la portera ni l'ha vist. Doncs aquí ho veuen, eh? Quina potència. Arrossegat. Li havia fet un túnel a... Havia aixecat i picat i li havia fet un túnel a l'Aina Florença. Falta aquí del Palau de Plegamans, la vuitena del partit. Un aspecte que potser també s'ha de tenir en compte de cara als propers minuts. Laura Barcón, fins ara, troba forat, troba forat, troba forat! Gol, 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 gol! Golàs de Laura Barcón, que ha trobat l'espai, ha trobat el forat per darrere la porteria, no tenia oposició, i que bé ha definit Laura Barcón, Dani, ens tornem a posar per el Palau de Plegamans 2. Realment incomprensible com no ha anat ningú a tapar aquest xut. A veure... El duel, qui se l'endú? Julieta Fernández, centra dins l'àrea. Anem a veure, l'1 contra 1, continua. Julieta marxa fregant la segona jugada, la tapa Laura Vicente. La falta. Anem a veure, Lucha Agudo. Corremos, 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 corremos. Continua Lucha Agudo. Gol, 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 que bé, l'aixeca, la pica i defineix Dani. Florença, i això permet a Flor aguantar la possessió, tot i que ja surt el tall Laura Puigdueta. Flor obrint molt bé amb Lucci. Lucci busca una passada espectacular. Boníssima. Gol, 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 la capitana del Vilassana, quina celebració, quin golaç, Dani, 5-2 davant el Palau de Plegamans. Sí, sí, efectivament, en remuntar. Busca el llançament, topa en Flor i ara aquí s'hi morirà el partit definitivament. Ho comença a celebrar el públic, que s'aixeca d'en peus, comença a aplaudir, les jugadores també comencen a xocar-se la mà. I senyores i senyors, amics i amigues, nens i nenes, guanya el Club Patí Vilassana al Palau de Plegamans per 5-2. Victòria importantíssima, victòria de prestigi, cop d'autoritat del Vilassana. Si dèiem al principi, Dani, que el Vilassana aspirava a tot, amb aquesta victòria, 5-0 a Gijón, 5-2 avui. Sí, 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 sí.